Presentarem amb lectura dramatitzada l'obra de Jean-Paul Sartre, que és la més popular, la més coneguda de Jean-Paul Sartre, i la més representada. I el repartiment que hi haurà avui serà l'Estel, a càrrec de Maria Costa, Inés Montse Mundet, Garçan Santijú, el criat és en Jordi Salvador, i a més en Jordi Salvador farà les acotacions. Ja hi som, doncs. Sí, És així. així és. Suposo que a la llarga hom es deu acostumar als mobles. Depèn de les persones. Totes les habitacions són iguals? Què us sembla? Acollim xinesos, hindús... Què voleu que em facin ells d'una butaca segon imperi? I jo què voleu que em facin? No sabeu qui era jo. Voleu dir per què us hauríeu de rentar les dents? Sí, és veritat. Per què? I per què ens hauríem de mirar els miralls? El bronze, en canvi, ja és una altra cosa. M'imagino que en alguns moments miraré amb els ulls ben oberts. Amb els ulls oberts, eh? Vinga, va, no cal amagar res. Us dic que conec perfectament la meva posició. Voleu que us expliqui com van les coses? L'individu s'asfixia, s'enfonsa, es nega. Només té la mirada fora de l'aigua. I què veu, aleshores? Un bronze de Barbadian. Quin malson. M'heu cridat? No. Sou a casa vostra, senyora. Si m'heu de fer alguna pregunta... Normalment als clients els agrada informar-se. No insisteixo. D'altra banda, pel que fa al raspall de dents, el timbre i el bronze de Barbadian, el senyor ja està al corrent de tot i us pot informar tan bé com jo. Senyora... Inés Serrano, senyoreta. Molt bé, perfectament. Ara ja hem trencat el glaç. De manera que li sembla que faig cara de botxí. Em pot explicar com són reconeguts els botxins? Fan cara de tenir por. Por? I de qui? De les seves víctimes. Sé perfectament el que em dic. M'he mirat al mirall. El mirall? És empipador. No han deixat res que s'assembli a un mirall. Sota el vel. Aquest matí l'Olga Jaudet està d'allò més lletja. Agafa la meva germana pel braç. No plora perquè du rímel. I em cal dir que jo, al seu lloc, és la meva millor amiga. Ha patit gaire? No, més aviat em sentia embrutida. I de què ha estat? De pulmonia. Bé, ja han acabat. Ara se'n van. Bon dia, bon dia. Quantes encaixades. El meu marit s'ha posat malalt de tristesa i s'ha quedat a casa. I vostè? El gas. I vostè, senyor? 12 bales a la pell. Perdoni, no sóc un mort agradable. Només que no digués aquestes paraules tan crues. Fan impressió. I al capdavall, què vol dir això? Potser mai no hem viscut? Si no ens podem estar d'anomenar aquest estat de coses, proposo que ens diguin absents. Serà més correcte. Fa gaire temps que és absent? Un mes, si fa o no fa. D'on és vostè? De Rio. Jo sóc de París. Encara li queda algú allà? La dona. Ha acudit a la caserna, com cada dia, però no l'han deixat entrar. Mira per entre els barrots. Encara no sap que sóc accent, però ho sospita. Ara se'n va. Du un vestit negre. Val més així, no li caldrà canviar-se. No plora. No plorava mai, ella. També hi ha aquest assumpte amb la Florence, però això és una història de morts, 3 morts. De primer ell i després ella i jo. Ja no hi queda ningú allà. Ja ha volgut engalipar-me una vegada i no li ha sortit bé. Estel, aigua viva meva, cristall meu... Que el cristall de vostè? Això sí que és ridícul. Qui es pensa que enganya? Tothom sap que vaig llançar la criatura per la finestra. Sap blasmar com cal, però no diu el que cal fer. Havia d'anar a veure el general i dir-li: general, no hi vaig. Quina bestiesa. M'haurien engarjolat. Jo volia testimoniar, volia evitar que fessin callar la meva veu. Jo vaig agafar el tren. Em van detenir a la frontera. On volies anar? A Mèxic. Tenia tota la intenció de publicar-hi un diari pacifista. Bé, digues alguna cosa. Què vols que et digui? Vas fer ben fet, ja que no volies combatre. Necessitat de graelles. L'infern.
Són els altres! Estimat meu. Deixa, ella s'interposa entre nosaltres. No em puc estimar quan em veu. Ah, no ens veurà més, doncs. Agafa el tallapapers, de sobre la taula es precipita cap a l'Inés i li clava unes quantes vegades. Què fas, ximpleta? Què fas? Que no ho saps, que sóc morta. Morta. Deixa caure el tallapapers. Pausa. Inés el recull i prova de clavar-se-la amb ràbia. Morta, morta, morta! Ni punyals, ni verins, ni cordes. Ja és fet, comprens? I estem junts per sempre.